poseu acceptar. Ara ja graven, eh? Exacte, ara ja gravem. I ara jo poso aquí. Que ens ho explique. Fijar el vídeo. Sí. Si sou bastanta gent, millor traieu-vos l'altaveu. Sí. Bueno. Vale, ahí estamos. Vale, pujo la música i comencem escalfant. Sí? De moment, avui de l'escalfament no necessitem res de material, ni goma elàstica, ni pal d'escombra, ni res. Sí, pujo una mica. La meva goma no la utilitzaré. Pues avui no. Molt malament. Vale, vamos. Comencem. Braços endavant. De cada moviment farem 10 repeticions. Jo vaig xerrant i a vegades em perdo, però normalment fem 10. Vale, cadascú amb el seu ritme. El mateix enrere. Vamos. Em sentiu bé, vosaltres? Sí. Ah, vale. Obro tanto. Aquest és el de l'autoestima. Vale, parlo un taxi. Amb una vall. You're controlling my mind. The way you're touching my skin. The way you're making me sin. No, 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 no. Vale, pujo les dues. Faig 10 repeticions de l'era.
posarem bo el genoll i després cada cop, quan vagi equilibrant i controlant el pes, vaig posar més el genoll. Vale, canvi, si estàvem fent de dins en fora, al revés. Ara de fora en dins. Mateixa gamma. Molt bé. Puc obrir braços per equilibrar millor. Últim i canvi. Vale, canvi. No ho he dit, però el genoll de la cama que està recolzada a terra, una mica flexionat. Tenim millor estabilitat. Una més. Vale. Ara, que ens estic asseguda com dreta, genolls, dins fora. Asseguda, junto peus i separo. Separo i junto. Perfecto. I 10, vale? Cercles al turmell. No se'n veu en el peu ara. Aquí. Cercles. Canvi de sentit, mateixa cama. Puso la cama, talo en punta, flexió. Ara que ja s'acaba l'escalfament. I canvi de cama. Cercles, 5 cap a un sentit, 5 cap a l'altre, i flexió. Canvi de sentit. Vale? Vale, ara ens seguiu totes, sí? Comencem per acabar l'escalfament. 5 sèries de 2 exercicis, sense parar, vale? Per moure el cor i acabar l'escalfament. Farem 5 sèries de 15 abduccions de braços, vale? Aquí 15. Després, si estic dreta, faré 30, diagonal, i canvi, diagonal, vale? Si estic asseguda, 15 aquí, i el mateix, però aquí, sí? 15-30, 15-30, 15-30, 5 vegades. Sí, sense parar. Jo portaré un ritme mitjà, vale? Cadascuna, si va més ràpid, va més ràpid, si va més lenta, va més lenta. Vale, cap problema. Sense parar, eh? Sí? Pujo una mica més la música perquè senti sobretot la música. Vale? Vámonos. 3, 2, 1, sobi. Thank you.
These images, yeah. And it's the way that you look at me makes me feel I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't right, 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 it ain't right. Oh no, it ain't right, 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 it ain't right, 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 it ain't right. Oh no, you're calling my phone, I'm being patient, but I'm all alone. Staying faithful, and I'll never know when you're coming back around. When you're coming back around. Molt bé! Escalfament fet! Tornem a fotre-li canya. Ara sí que necessitarem o les dues peses o una pesa. ¿Vale? Farem quatre exercicis i aquests quatre exercicis, tres sèries, com sempre. ¿Vale? De cada exercici, jo he posat 15 repeticions. Si algú necessita fer 10, 10. Si algú necessita fer 20, 20. ¿Vale? Primer exercici. O dretes o segudes, com us vagi millor. Mans al platell i simplement 15 vegades aniré a tocar el colze al genoll. Si veig que perdo l'equilibri, que no em sento segura, asseguda i vaig a tocar un genoll i vaig a tocar el colze al genoll. 15 per un costat, 15 per l'altre. Sí? Després de fer aquests dos, sí que necessitarem la pesa. Vale? Jo porto la calculadora d'aigua. I farem... Farem colzes empegats a la cintura, pujo i cap amunt. Vale? I baixo. Flexiono colzes i cap amunt. Bíceps i pujo cap amunt. Vale? Si són 15 repeticions i només tinc una pesa, doncs calculeu vosaltres com canviar la pesa de mà. Vale? O podeu compartir aquí, fer aquí i amunt. No se'n veu? Aquí i amunt. Vale? I l'últim exercici simplement és m'inclino una mica endavant i amb les peses intento tocar darrere i torno. Vale? Darrere i torno. Exacte. Vale? Ara sí, entre sèrie i sèrie descansarem. Per tant, descansarem un minut entre sèrie i sèrie i ara com que va per repeticions, ara ja més amb la calma. Vale? Comencem, doncs. Pujo música una mica, però ara sí que m'heu de sentir. Vale, primer exercici. Mans al clatell. Vegades, som-hi, 15 vegades. Amb una i 15 amb l'altra. Thank you.
Quan pujo esquena recta, intento portar la peça just a sobre del cap. Cinc més. Quatre. Tres. Dos. Un. Fora. L'últim. Estic creta com a seguda, m'inclino endavant i simplement tinc la pit, enrere, i canvio la peça de mà si tinc una peça. 4. Esquena recta sempre, Trec pit, esquena recta. 12, 13, última, i 15, perfecte, descanso. Primera sèrie feta, ara descansem un minut. Vinga, canya. Mans al clatell, 15 per un costat i 15 per l'altre. Intento mirar un punt fixe, sí? Per no manejar-me. Els abdominals han d'estar a tope, actius, per poder pujar per la cama. 4, 5, va bé, canvi. 15, per l'altre costat. El moviment és lent. Lent i continu. No cal que arrenqués el curat. Lent i continu. Quatre, tres, dos, un. Vale? Agafem peses. Flexiona i cap amunt. Acciona, molt bé. 5. 7. 8. Molt bé. 9. 10. 11. 12. 13. Si vull anar més ràpid, puc anar més ràpid, perquè jo porto un ritme continu, vosaltres podeu anar més ràpides. Vale, m'inclino endavant, m'inclino endavant, trec pit, dos escàpules, i vinga, per aquí, aquí, aquí. Si tinc dues peses, xoco les peses, si tinc una, m'hauria de donar les peses. Laura, ara té un truc, que estic fent una cosa. Vale.
Fuera. A las pesas. Fracciono cosas y capamón. Fracciono. Me toca a la pesa el genón. Fracciono y capamón. Fracciono. Vale. De ballar i fer la cançó a petició de casa nostra, vale? Faran 6 sèries, vale? 30 segons fa feina amb un exercici i 15 segons fa feina d'un altre exercici. Vale, jo us proposo l'exercici de 30 segons. El de 15 segons, vosaltres podeu fer el que vulgueu. Vale? El de 30 segons jo us proposo fer o mantenir les sentadilles, vale? Aquí, me puc sentar la cadira i aixecar-me, no arribar a tocar la cadira, pujar i baixar, o flexions, vale? Flexions amb les peses, vinc aquí, endavant enrere, vale? Vale. Podeu anar variant. I el de 15 segons, jo us proposo, per exemple, aquest. M'inclino endavant i pujo braços. Vale. Però podeu fer el que vosaltres vulgueu amb aquests 15 segons. Menys descansar, el que vulgueu. Podeu ballar, també us serveix. Sí? O fer qualsevol cosa. De les que portem fent tot aquest any passat i això, qualsevol cosa. Vale? Sí? 10 segons i canya. Són 6 sèries. Vale? Pujaré música. Perdona, vale, com has comentat el de sentat? Què? Com has comentat l'exercici sentat? Sí, sentat. M'inclino endavant i simplement pujo braços, pujo baixos. Vale. Vale. I l'altre que has dit? L'altre és dos. O flexions assegudes amb les peses aquí davant. Vale. Aquí davant, flexiono coses i torno. O sentadilles. Vale. Vale? D'acord. Gràcies. Vai. Vale, 10 segons i canya. Que és l'últim abans de la cançó. 3, 2, 1, en aquests 30 segons. Deu segons.
Canvi
posiciono una cama, l'altra l'estiro, la cama estirada, la punta del peu cap a mi, i m'inclino. Intenta tocar la punta del peu. Si m'arribo, m'arribi. Si ho feu dret és igual, eh? Vinc aquí, primer ve que ho faig al dret. I et puc fer net. O la variant top, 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 que és la que fa la corona. La pota a sobre de la cadira i alegria i aguantar-se. Vale, penjo l'altre braç. Vale, canvio de costat. Pensaré, però pots posar Rasputin si no penso un altre. Vale. Canvi de costat, el mateix. Tiro, si aguanto, m'ajudo amb l'altre braç. Vale. Canvi. De mentre fem 10 cercles cap a un sentit i 10 cap a l'altre. Canvi de sentit. I canvi. Thank you.
moviment de la Carme. Agafo aire. Fins que no pugui més. I ve deixant l'aire. When the lights go down. Un altre cop. Bé, última. Katie's sitting on the wall. Molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé! Primer...